us volem explicar un projecte d'emprenedoria. Aquest projecte és nou. I l'hem realitzat gràcies a una idea brillant. Cling! Voleu saber quina va ser la nostra idea? Us l'expliquem. Com a final de curs anirem a colònies a Banyoles, us vam pensar una idea per pagar diners. Segona i segon B ens vam reunir i vam tenir una pluja d'idees. Podíem fer braçalets i clauers amb diferents tècniques, Trenant cordills. filant peces de color. A més, amb les nostres creacions Podríem acompanyar-les amb paraules boniques, frases boniques i optimistes. perquè a les nostres classes tenim clar que és important Compartir parlar-nos amb en l'espenta ser amables i això es fa sentir bé. i feliços. Amb ajuda de les nostres mestres ens vam posar mans a la feina. Vam començar a treballar amb equip. Uns tallaven cordits, uns altres enfilaven peces de colors, uns dibuixaven cares divertides. Uns altres escrivien paraules boniques. Se'ns van acudir un piló de paraules i frases boniques. M'agrada estar amb tu. Et t'estimo molt. Que mai que et faci una abraçada. M'agrada estar al teu costat. Ets la millor. Em fas feliç. Ets el millor que tinc. Gràcies per tot. T'estimo com ets. Ets màgica. No et rendeixis. Riu. Ets la millor. Que mai et falti un somni. Em tens enamorada. Després d'uns dies de treballar molt i molt, va arribar el moment d'explicar el nostre projecte a tota l'escola. Abans, a la classe d'informàtica, vam dissenyar uns cartells com aquests amb tota la informació. Vam anar a totes les aules i tots els nens i nenes ens van escoltar molt bé. El gran dia de la venda de braçalets i clauers havia arribat. Quina emoció!
paradetes molt boniques, el pati dels petits i el porxo. Tots van venir a veure què veníem i tothom va col·laborar, com àvies, avis, pares, mares, germans. Ens va agradar moltíssim fer aquesta experiència. Van recaptar molts diners per les colònies. I sobretot, ens fa molta il·lusió pensar que la gent tindria un record nostre quan vegin els clauers i els braçalets. Com veieu, no va ser una simple venda. Vam fer molts aprenentatges. El més important va ser treballar en equip. Gràcies al nostre esforç ho vam aconseguir. Esperem que us hagi agradat el nostre projecte. Fins aviat!